¡Oh! ¡Bestias! ¡Coñones! ¡Pero qué brutos, hostias! ¡Trabajen mejor, hostia! ¡La gente de la calle merece más respeto! ¡Joder, cabrones! Potser vostè ara ja no sent el dolor. Seria bonic de pensar-ho, que ja no sent dolor als genolls ni les mans, que s'asseu i s'aixeca amb facilitat, que pot cosir, dibuixar, pintar, fer manualitats, sense cap mena de dificultat digital. Digital de dins, no pas digital de tecnologia. Quines coses, oi? Tant l'ordinador, tants arxius informàtics, tant disc dur i disc extraïble, tanta informació, tanta compatibilitat i tant món responsive. Què vol dir responsive? Vol dir que quan posa un plat al rentaplats, si és petitó, el posarà en un espai petitó. I que si és un plat gran i esplèndid, el posarà en una zona més ampla. Ves això. Adaptar, acoplar, fer adient. Fer la cosa per a la cosa. Fer l'amor per a la cosa. Fer la justícia per a la cosa. Ves això? Ho entén? Ho entén? Oh, sí. Sí que l'excavadora m'ha tirat un pedrós. Una miqueta de sang. Seran bestiotes aquesta gent o serà que els paguen poc? No li puc dir que jo sigui bona persona. Després de tant de temps hem deixat la relació. Bé, he deixat la relació. Ni ho ha paït, ni se'n vol sortir. Ara, això sí, en un atac de ràbia ha dit que mai havíem estat parella. Que mai hem estat parella. Quasi llegint la cara. Potser en el llit no hi anàvem, però vam viure plegades, plegats, i en complicitat 15 anys. Ho vam fer tot, menys això del sexe. Perdoni si li parlo de sexe. Per mi és important, ja ho sap. Els petons, les abraçades, la pell, amb una parella. Si no, les coses no saps per on van, es distorsionen. Que exagero, que el sexe no importa. Vostè ho veu així? Vostè ho veu així perquè la seva parella no tenia traça, perquè fornicaven només per fer fills. Però això és un mite, un parat, una formalitat. Si vol fer un pacte, un acord, ho deixem amb la idea que ni el sexe ho és tot, ni el sexe res. Però tant és. No parlem pas de sexe, ni de mi. Deixem escoltar amb ganes, com ara em diu que es troba molt millor, en plenes facultats. Sap, iaia, aquí, on vostè vivia, ara fa un any, el 22 de març del 2020, van començar a morir totes les seves companyes, menys algunes, les asimptomàtiques. Va ser una pesta, escarosa, i que va tancar la gent a les seves cases. Estic contenta, iaia, que ni ho hagi vist, ni ho hagi escoltat. Digui'm, ja pot tornar a enfilar perfectament l'agulla